Un segon, no sé, bueno. Dada cuenta al Pleno de la credencial del concejal expedido por la Junta Electoral Central con fecha 9 de mayo del 2018 a favor de don Lluís Albert Granell Martínez, y que ha sido formulada la declaración de bienes patrimoniales, así como de las causas de posibles incompatibilidades y sobre actividades que puedan proporcionar ingresos económicos a los efectos de su inscripción en el correspondiente registro de intereses, tal y como está previsto en el artículo 75 de la Ley 7/1985 de 2 de abril, reguladora de las bases de régimen local, se procede por el señor don Lluís Albert Granell Martínez a prestar el juramento o promesa del cargo de conformidad con la fórmula establecida en el Real Decreto 707/1979 del 1 de abril, lo cual realiza en los siguientes términos. Promet, per la meua consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Aldaia, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet ajudar a fer d'Aldaia un poble més just, més humà i compromès amb la seva cultura i llengua. A continuación, y considerando que se han cumplido los requisitos legalmente previstos para la adquisición de la condición de concejal, el Pleno declara a don Lluís Albert Granell Martínez posesionado en el cargo y su adscripción al Grupo Municipal Compromís per Aldaia. Ara passem al punt... Bueno, abans de felicitar i donar l'enhorabona al nou regidor, en nom de tota la corporació, i que siga un bon treball. Si vols dir alguna qüestió, no està previst, no sé si ho tenies previst, però vamos, com vulguis, si vols. Res, donar-li les gràcies sobretot a ma mare, que està per ací, que fou aquella una emigrant andalusa que vingué fa molts anys a la fàbrica de Danone a treballar i a lluitar per el seu fill, i res, i així estic i va per ella. Gràcies, mamà.